Bé, molt bona tarda, començarem. Molt benvinguts a tots, companys regidors, gràcies a tots per venir. Primer de tot voldria donar les gràcies a tot l'equip de l'Ajuntament que ha fet possible l'organització d'aquest event, encapçalats per la regidora, l'Anna Bellan, amb la Rosa Sureda, la Carme Tenedor, la Marina Mestres, en Marc Puig, en Josep Martín i alguns familiars meus que també han vingut a penjar quadros. Ha anat molt bé, agraïm molt la participació, que han tingut una feina difícil el jurat, la Nana Cardona i la Rus Anson, que són les culpables de l'exposició Tossaguau que estan fent aquí a la Casa de Cultura, que encara està oberta, que us recomano que l'aneu a veure, amb Mario Suquitelo, historiador local, que sempre hi és, gràcies Mario, Josep Puig, artista local, i el senyor Gerard Hausmann, que tant ens ha ajudat a fer Tossa més maca, que tenim coses molt maques gràcies a ell. I sobretot volia donar les gràcies als pintors, perquè sense vosaltres no tindríem aquest fil, aquesta connexió que ens feu amb una de les tosses més essencials, més autèntiques. Hi ha algunes tosses lletges, unes tosses dolentes, la tossa de la massificació o la tossa d'un urbanisme al·lòcton, i després tenim unes tosses que ens agraden, que és la tossa dels pescadors, la tossa de la Salaó, la tossa de l'explotació del suro i la tossa dels artistes. Vosaltres, els artistes d'ara, ens connecteu amb aquesta tossa que ens agrada tant, de les avantguardes artístiques que van venir, me sentiu bé? Sí? Que van venir tots els anys 30, que ens van fer fer aquest museu municipal, el primer d'art contemporani d'Espanya, i que hem de recuperar aquesta tradició. Ara parlàvem amb la Nana que ens hem d'invertir en això, hem de convertir tots en un referent de l'art contemporani, perquè és una de les nostres essències i hem de fer-ho. Jo, clar, un poble pintorès sense els pintors, els que veniu a captar la nostra essència, doncs no és res. I pensava, per què Tossa? És que no sé si us estic torturant amb aquesta veu o no. A veure si ara va millor. Avui he vingut a penjar quadres, que avui he fet molt d'adolescent, i una de les coses que recordava era, a part de l'olor de la pintura que molla, de les taques, dels quadres i tal, és els discursos que ens feien els alcaldes, que abans feia molta calor, ara veig que em puc allargar una mica perquè esteu més bé d'aire condicionat. Una tossa pintoresca, i penses, per què tossa és pintoresca? Perquè dius, té uns paisatges preciosos, únics, sí, però veus quadres que són d'entorns urbans i també són molt macos, per tant no serà el nostre paisatge, sinó que tenim una realitat urbana maca, i tenim, Josep Pla deia que teníem una llum especial, tenim molts factors, i quan parlem de molts factors m'agrada molt citar un tossenc que és doctor en biologia, que és el doctor Enric Ballesteros, que és una persona que treballa pel Centre Superior d'Inversions Científiques i ara està en un projecte de National Geographic que es diu Pristine 6, que està viatjant per tot el món. Ell sempre diu que Tossa té una platja molt maca, però que al món hi ha platges, moltes platges més maques que la platja de Tossa. Diu que Tossa té un recinte medieval molt maco, però que al món hi ha molts recintes medievals molt més macos que els de Tossa. Que té uns restaurants molt bons, perquè hi ha molts restaurants molt bons, però que coincideixin en un lloc, una platja com la de Tossa, un recinte medieval com el de Tossa, un restaurant com el de Tossa, en el mateix lloc no hi ha res més en el món, i per això Tossa és el millor lloc del món, segons ells, i és una opinió que jo comparteixo. Doncs gràcies a tots per venir aquí a posar els vostres quadres al millor lloc del món, i molt agraïts, i esperem potenciar aquesta vessant artística de Tossa i aquest premi de pintura, i que molts anys pugueu venir a captar la nostra llum, els nostres paisatges i els nostres carrers. Moltíssimes gràcies. Bé, bona tarda. Iniciarem llegint l'acte. A la vila de Tossa de Mar, a 27 d'agost de 2023. A l'edifici La Nau es constitueix el jurat qualificador del 67è Premi Internacional Tossa de Mar de Pintura Ràpida, format pel senyor Gerard Hausmann Tarrida, arquitecte, actuant com a president, la senyora Rus Anson, fotògrafa, la senyora Nana Cardona, gestora de projectes artístics i artista plàstica, el senyor Josep Puig Valls, escultor, el senyor Mario Suchitelo Giglio, l'historiador, i per delegació del secretari de l'Ajuntament de Tossa de Mar, Rosa Maria Sureda. Examinades detingudament totes les obres presentades i després de deliberar, s'acorda concedir els premis del concurs d'enguany de la següent manera. Premi infantil, categoria 4-6 anys, a l'obra número 60,
de la que és autor Eric Llebià Fradera. Entrega el premi Joan Antoni Herbias. Premi Infantil, categoria 7-9 anys, a l'obra número 58, de la que és autora Clara Admirable Bosch. Entrega el premi Arnau Solà. Premi Infantil, categoria 10-12 anys, a l'obra número 51, de la que és autora Chloé Fernández. Entrega el premi Immaculada Colom Canal. Premi Juvenil, categoria 13-15 anys, a l'obra número 13, de la que és autora Martina Autó Lecina. Entrega el premi Anna Avellán Gómez. Premi Juvenil, categoria 16-18 anys, a l'obra número 3, de la que és autora Laia Guerrero Tenedor. Sosa, què és? Jove. Sosa. Bé. I ara comencem amb els premis adults. Premi Ajuntament de Tossa de Mar, tècnica Altres procediments, a l'obra número 5, de la que és autor Joan Teuleria Visa. Entrega el premi Joan Antoni Herbias. Premi Ajuntament de Tossa de Mar, tècnica aquarel·la, a l'obra número 45, de la que és autora Yolanda Urango Serrano. Entrega el premi Arnau Solà. Premi Diputació de Girona, tècnica aquarel·la, a l'obra 11, de la que és autor Gaspar Bosch Turón. Entrega el premi Imma Colom i Canal. Premi Ajuntament de Tossa de Mar, tècnica olis acrílics, a l'obra número 43, de la que és autora Anna González Barros. Entrega el premi Anna Avellán. Ajuntament Rosa. No, oli, oli, aquarel·la. No. Ajuntament o Diputació.
Olis acrílics, Ajuntament. Què dius? Aquest no ha vingut. Qui era el premiat? No, l'Anna González Barros. Oh, no, està bé. Anna González Barros no hi és? No, li guardem. Li guardem. Guardem? Això aquí? Sí. Vale. Vale. Premi Diputació de Girona, tècnica olis acrílics a l'obra número 1 de la que és autora Mercè Homedes Parés. Entrega el premi la regidora de Cultura, Anna Avellán. I ara, Premi Excel·lentíssima Diputació de Girona, a l'obra número 39 de la que és autor José Manuel Díaz. Entrega el premi Martí Pujals Castelló, alcalde de Tossa de Mar. Molt bé, molt bé. Premi especial Ajuntament de Tossa de Mar a l'obra número 17 de la que és autor Juanjo Valeros Mena. Entrega el premi el senyor alcalde Martí Pujals Castelló. A veure, obriu les agendes, bloquegeu-vos l'últim diumenge del mes d'agost de l'any que ve i us vull veure tots aquí, tots. Ara recordo totes les cares, a venir a participar i mirarem que no plogui, que estigueu més a gust. I sobretot els nens, que els adults no s'ho agafin malament, però a mi m'han agradat més les obres infantils i juvenils que les dels adults. Els nens, veniu tots, que m'han agradat molt tots els quadres. Va, fins l'any que ve. Gràcies.